totes i tots, com sempre, per acudir a aquesta convocatòria. El motiu de la convocatòria d'avui era presentar-vos aquesta candidatura unitària que formem les tres formacions polítiques que avui estem així representats, conjuntament amb membres de l'Assemblea també més Gandia, i que, com sabeu, es va anunciar fa uns dies. Molts de vosaltres ja sabeu bàsicament en què consisteix, però nosaltres sí que volíem deixar una cosa molt clara, i és que aquesta ciutat necessita d'una manera urgent un canvi. Les formes han de canviar i les maneres de gestionar aquesta ciutat han de canviar, i aquest canvi el que volem dir-li a la ciutadania és que passa única i exclusivament per donar el seu suport a aquesta candidatura que avui estem així representant les 5 persones que teniu davant. Nosaltres, com sabeu, portem molt de temps treballant al carrer. La candidatura no naix en 15 dies, no naix en unes hores, naix durant moltíssims mesos de treball, portem més de 8 mesos de treball. Ens hem trobat tota la gent que estem avui així, tota la gent que portem darrere al carrer en moltíssimes concentracions, en moltíssimes manifestacions, en moltíssimes demandes per temes molt diversos, temes culturals, econòmics, mediambientals i socials, bàsicament. I bé, hem decidit, després d'aixòs dies de diàleg i de consens, com sabeu, amb aquesta generositat que ens ha caracteritzat a tots, a ningú més que a un altre, a tots, hem decidit, al final, muntar aquesta candidatura unitària, com vos dic, amb un objectiu únic i clar. Tenim una situació d'emergència social que ja no aguanta més i necessitava aquesta ciutat persones capaces, persones valentes i amb un objectiu comú, que era retornar la qualitat de vida als seus ciutadans, als ciutadans de Gandia, i tornar a obrir les portes d'aquest Ajuntament a les persones a les que mai se'ls hauria d'haver prohibit l'accés a qualsevol tipus de servei. I per tant, en aquesta filosofia ens hem unit les tres forces polítiques amb gent ciutadana, amb el recolzament, com vos hem dit moltes vegades, d'una unanimitat de moltíssima gent del carrer, i som això, som gent del carrer que anem a treballar amb la gent del carrer per a dur polítiques de carrer a aquesta institució que mai hauria d'haver perdut. Jo ja li vaig a passar la paraula a Eduard, i Eduard continua la roda de premsa. Jo, com a membre de l'Assemblea Més Gandia, voldria aclarir que, com bé ha dit la companya Lorena, la candidatura no sorgeix als despatxos, sorgeix al carrer, sorgeix a base de juntar-nos molta gent en molts moviments, com Salvem la platja de la Güell, Salvem la Marjal, en moltes lluites socials, també pel valencià, per les hipoteques, per la gent desnonada, i tota aquesta gent, després de trobar-nos tantes vegades en els mateixos espais, van pensar que ja era l'hora d'organitzar això i de dur la veu de Gandia a les institucions, perquè sempre hem estat al carrer, estem al carrer i estarem al carrer, això és fonamental i indispensable, però sobretot el que creiem important és ara també abastir un altre front de lluita, que és les institucions, perquè les institucions fins ara s'han dedicat a fer el que elles han volgut, sense comptar amb el recolzament del poble més que cada 4 anys. I nosaltres creiem que això ha de canviar. Creiem que Més Gandia, amb aquesta candidatura, canviarà això, perquè és una candidatura que està feta per a guanyar directament, no contemplem una altra possibilitat, i justament guanyarem per això, per a que la democràcia no siga anar a votar cada 4 anys, sinó que hi hagi assemblees de barri, que hi hagi una democràcia real i participativa, complint un codi ètic i un programa de mínims que hem triat entre tots i que anirà creixent, perquè la candidatura no naix, com bé diguem, d'un acord de 2 dies, sinó naix d'un programa de mínims que al veure que tots estàvem d'acord en aquest programa de mínims han dit aleshores podem treballar per a recuperar Gandia i per a fer que les institucions estiguin al servei del poble i des del poble, i no com ha sigut fins ara, que ha sigut al servei d'uns quants i en favor també sempre dels mateixos. I ara anem a començar a saber explicar un poc el funcionament del grup de treball. Bé, nosaltres portem ja des del mes de novembre, com sabeu, ens reunim-nos periòdicament, l'Assemblea. A banda de les nostres reunions internes hi ha evidentment les reunions que fem globals, on està participada tota la ciutadania. Pensem que és fonamental aquesta participació, formen part de l'Assemblea les associacions, des del col·lectiu, gent a títol personal, però el que és molt important sobretot és que continua unint-se la gent. Esperem que aquesta resposta tan favorable que ens han donat continue augmentant, perquè estem fent un gran treball, hem fet un programa de mínims que recull la veu de tota la ciutadania, de tota la gent que ha volgut aportar les seues idees, les seues propostes, i això ha de continuar fent-se. Ara mateix estem organitzant grups de treball per temes, hi ha grups de treball de codi ètic, d'habitatge, d'economia i treball, de medi ambient, de cultura, de drets universals, i continuem demanant a la gent que vinguin, que s'integren en aquests grups, perquè anem a perfeccionar aquest codi de mínims que hem fet, aquest programa de mínims que hem fet, i després d'aquest programa de mínims
que ja està assumit per part dels grups polítics, que formen part també de l'Assemblea Més Gandia, serà el que pensem serà la base de la futura ciutat de Gandia que volem, aquest model de ciutat nova que estigui a favor de la gent i no en contra de molta gent, que és el que ha passat fins ara. I pensem que junts ho anem a fer millor i sobretot, com ha dit Edu, som una candidatura guanyadora. O sigui, si cabem tots els que vulgueu vingueu, uniu-se a nosaltres perquè Més Gandia va ser els que van a governar a partir d'ara la ciutat. Preguntes? Parla Vicentino. Bé, bon dia. Doncs, com han dit els companys, som la candidatura de la Força de la Il·lusió, la millor candidatura, entenem, per a garantir el progrés per a la ciutat de Gandia. Estos dies hem sentit algunes cosetes, alguns s'han ficat molt nerviosos i alguns representants polítics, si heu seguit algunes declaracions, han volgut apropiar-se del terme progrés. I clar, m'agradaria puntualitzar ràpidament això, perquè tots sabem que el Partit Popular té els seus orígens en un partit que funden ministres de Franco i en la història contemporània nostra hi ha dues forces sempre en conflicte que són el progrés i la reacció. L'esquerra sempre ha estat en el progrés preocupant-se per les classes populars i la dreta, reaccionària i immobilista, és la que ha impossibilitat aquest progrés. I per parlar de progrés ficaré només un exemple molt clarificador. En aquest Ajuntament en majoria absoluta, a la Generalitat Valenciana en majoria absoluta i en Madrid en majoria absoluta, el partit que ara acaba la legislatura no ha sigut capaç de fer infraestructures bàsiques i necessàries per al progrés d'esta ciutat, com el tren Gandia-Olivadènia o l'alliberament de l'AP7 per a fer circunvalació de la comarca. Això, els primers i principals beneficiaris d'aquestes infraestructures necessàries són tots i cadascun dels ciutadans d'esta ciutat. Una ciutat comercial i de serveis com aquesta necessita aquestes infraestructures i les forces que han estat governant, avui el PP, ahir el PSOE, amb majories absolutes en les tres administracions que són responsables de fer aquestes infraestructures, no ho han fet. Tots són mentides, enredros i ens aboquen a l'asfíxia i a la pobresa en termes generals. Penseu que sense aquestes infraestructures el progrés de la ciutat està absolutament tancat i castrat. Nosaltres, amb Lorena Milaques com a alcaldessa, garantirem que tot això siga possible i per això som la Força de la Il·lusió. Moltes gràcies. Bueno, nosaltres fem la valoració de que és un acord històric, un acord que posa per davant les persones, davant dels partits, un acord que demostra que a vegades nosaltres, en les nostres diferències, som capaços de sentar-nos per veure aquesta ciutat i és el que anem a fer. Últimament s'estan situant les declaracions que ha fet algun membre d'aquest govern en l'extrema izquierda i no som això, som l'extrema necessitat de salvar aquesta ciutat, som l'extrema responsabilitat de ser capaços que els ciutadans de Gandia se senten orgullosos de la seva ciutat. Vull també aprofitar per fer una valoració concreta d'aquesta enquesta, així que aneu a preguntar-ho. Nosaltres considerem que és una enquesta totalment feta per un partit polític, el Partit Popular, que no té cap criteri periodístic, que segueix més preocupat per intentar guanyar les eleccions que per governar aquesta ciutat i nosaltres el que anem a fer és ser responsables. Estem molt il·lusionats, hem vist en aquestes setmanes com la gent de Gandia ha vist una nova llum, s'ha esperançat, ens ha vingut a dir que comptem amb ells i pensem que a maig podem ser la primera força perfectament. No volem dependre de ningú, volem eixir a guanyar, volem eixir a que la veu dels ciutadans sigui escoltada d'aquest Ajuntament i pensem que es pot fer-ho. Anem a continuar en aquest procés obert que és l'Assemblea Més Gandia, anem a continuar participant i anem a demostrar que hi ha altra forma de fer política a aquest Ajuntament. Pensem que Lorena serà l'alcaldessa de Gandia i així anem a demostrar-ho en maig d'aquest any.